are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, when I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. Hola, Caricú. Hola, Caricú. Hola, Caricú. Avui és dilluns, dia 30 d'octubre, i queda només un dia per la castanyada Halloween. Vosaltres què celebreu? La castanyada o Halloween? Aquí, per no triar, fem les dues coses i fem la festa de la castanyada Halloween. Estem aquí amb el nostre amic. Un aplaudiment pel nou membre de la castanyada. Està aquí fent manualitats. Ens està ajudant a fer manualitats. És un home llop. Ens està ajudant a fer les manualitats per preparar una mica la festa de demà. I ara us ensenyarem els preparatius, com hem preparat la festa de castanyada Halloween, com l'estem preparant, tant de decoració com de menjar. De menjar, avui ja començarem a preparar alguna cosa que hem de deixar a punt per demà. Després us ensenyarem unes receptes molt interessants que tenim. I a part, doncs, us fem el castanyada Halloween Haul per ensenyar-vos les coses que hem comprat. Cadascú pot venir com vulgui. L'únic requisit és anar una mica disfressat, una mica ambientat a Halloween. Doncs va, anem per feina i us hem ensenyat el que hem fet. Hi ha coses molt xules, Caricú? Va, per començar us ensenyarem les manualitats que hem fet per penjar per aquí, per decorar la casa una mica. I avui amb el nostre amic, doncs, ens ha ajudat. Després us ensenyarem com l'hem muntat, també. Mira, de moment... Es diu Puni. Saludos, Caricús, Puni. Doncs bé, per començar vam comprar aquestes cartolines. Cartolina de goma eva, de color així taronja. I la mateixa cartolina de goma eva amb purpurina. Hem agafat unes plantilles, ens hem deixat unes plantilles d'internet, una de ratpenat i una d'una pumpkin, d'una carbassa. I hem fet diferents variacions. Esta... Hem fet diferents variacions. Esta... Aquesta és l'original. I també el que us dèiem, el ratpenat. I el ratpenat hem fet amb la cartolina de purpurina. M'encanta com ha quedat el laquet. Després d'aquestes manualitats, ara us ensenyarem una mica el que hem comprat. 1,50 €. Després us ensenyarem posat, però és... per la tapa del vàter. I també hem comprat, Caricús, tota aquesta bossa d'aquí. Tema de disfressa, no ens hem volgut gastar gaires diners, perquè total és per una nit, és per passar-t'ho bé. I jo m'he comprat una capa, perquè és curteta, no t'arriba als peus i és més còmode per estar per aquí. Fa el 4,50 €. També m'he comprat un xòquer per aquí al coll, que val 2,15 € i és un xòquer amb una aranya al mig, que quedarà superbé. Després, com a accessori, també m'he comprat aquesta diadema, que va 1,99 € i és superxula, com podeu veure. És molt xula. Us agrada, Caricús? I per acabar, m'he comprat aquestes mitges de ratpenat. Aquestes mitges són de Lidl i valen uns 3 €. Jo per disfressar-me no he comprat res, perquè ja tinc una màscara que ja tenia i tinc un jersei també que ja aprofito d'altres anys. Ja ho veureu. Quan demà m'ho posi, ja us ho ensenyaré. Continuem amb el haul de les coses que hem comprat de decoració. Hem comprat aquestes enganxines. Són enganxines que simulen sang per la porta d'entrada, que val 2,80 €. Això s'ha de veure posat. Sí, a veure posat. Tenim també això que és del Tiger. I a veure si endevineu què és. S'ha d'estirar bastant. Demà quan ho col·loquem, això ho col·locarem demà. I us ensenyarem com queda, però això... Prou. Ens va costar 1 €. Ja veieu que hem triat decoració econòmica. Sí, molt econòmica. També tenim del Lidl una carbassa inflable. I costa uns 3 €. I per la taula hem comprat uns plats específics de Halloween.
aquest, un altre model... Un amb 10, cada pack. Superbé. Cada pack n'hi val 4, no? 4. 4 cada plat. 4 unitats. Després vam comprar els tovallons aquests, que valen un 29 i n'hi van 30, que és superbé. I els gots. Els gots. Es van costar 70 cèntims i van 24 unitats. I ara anem... Un moment, un moment. Que els hi volia ensenyar com hem fet el... aquest bitxo. Ah, sí, en bonic. El cap, com podeu veure, és una màscara. És una màscara d'aquestes típiques que l'hem omplert de papers de diaris per fer-li agafar volum. L'estructura és un pal de fusta fins a baix a la cadira, un pal de fusta lligat a la cadira. De base hi ha una jaqueta impermeable que l'hem omplert també de papers de diaris per fer-li fer una mica de bulto. Hem posat els guants enganxats en cinta adhesiva a les puntes per fer que tingui mans. En el pal és on enganxem el cap. I bé, ja el tenim aquí. En Puni! Vam posar aquí la taula i apa, serà un altre convidat. I ara, on anem, Puni? A la cuina! Ara us ensenyaré un truc que vam veure per internet i que hem preparat per tenir un glaçó molt de Halloween. Doncs, com veieu, és un glaçó fet amb un guà de làtex. Es posa aigua dintre el guà, es posa dins el congelador i queda glaçat en forma de mà. La idea del glaçó en forma de mà és perquè, per exemple, en aquest bol que hi tindrem sangria, que és així vermella i això, doncs hi haurà una mà surant. Ara doncs és qüestió de treure el plàstic de... Si el puc treure... El plàstic de la mà. Aquest és un que vam fer de mostra, eh? Tenim un altre. I llavors doncs, hi haurà un glaçó en forma de mà per aquí l'aigua. Com que les receptes que fem són ambientades en Halloween, farem d'entrants uns ous que són ulls. Per fer els ous ulls necessitem ous, que els posarem a bullir per fer ous durs, olives, verdes i negres, seran per fer la pupil·la dels ulls, i tonyina i maionesa per fer el relleno dels ulls. I també per fer una mica la sang del costat, salsa de tomata. He buidat els ous, tinc aquí la part de dins, i ara hi posarem tonyina i maionesa. Per fer la mà, el primer que faig és fer les ungles als frankfurts, traient una mica de la part de dalt. Si ho podeu veure, traiem les ungles als frankfurts. Llavors, pel dit gran en traiem un tros, perquè el dit gran aquest doncs és més petit i hem de fer aquest tros. Posem les venes de la mòmia una mica dins i una mica a fora. I un cop tenim les venes, col·loquem com seria la mà. I un cop tenim la mà, passem les venes per sobre. I després al final hi afegim la sang del braç, perquè com que hem tallat un braç, doncs hi ha sang. Hem fet amb els monietos fregits una forma de calavera. Aquesta l'estic fent i aquesta ja està feta. Què us sembla? Posant el motlle a sota amb el dibuix amb el paper, doncs que és transparent, vaig posant després els trossos a sobre.